Cada vegada que recorren aquest punt, al Club Nàutic recorden en primera persona l'atac que fa dos anys va sacsejar Cambrils. Aquella matinada, ells, els agents, van ser l'objectiu dels terroristes. Un enemic que va per totes i que bàsicament no va per als càrrecs, sinó que amb un 49-50% de les víctimes que hi ha a tota Europa són membres de cossos i forces de seguretat o són militars. Des d'aleshores han incrementat les mesures d'autoprotecció, armilles antibales i antitalls, formació de tir a moviment, controls de cada cotxe que entra al municipi i patrullatges en parella, mai individualment. Tot i que veuen una assignatura pendent, armament llarg. Podríem estar més protegits si ens donessin més recursos. Pilones i tanques antiembestida ja són elements habituals del paisatge urbà. A l'estiu a la costa reforça la seguretat antiterrorista. Protegir, diguéssim, les zones que recomanen, a més, no? De gran afluència de persones o concentració de persones.